Bona nit a tothom. Sí, se sent bé? Ara potser millor. Bona nit a tothom. Vam dir que faríem una vegada al mes, que ens trobaríem, encendríem les espelmes mentre durés el drama dels refugiats. Ens han estat comentant que el mes d'agost és una mica complicat perquè la gent és fora. Llavors, en lloc de fer-ho a final del mes d'agost, se celebraria, ho faríem el dia 21. Ja ho anunciarem, ja ho direm, però bueno, perquè els que estem aquí també ja ho puguem fer córrer. Serà el dia 21. Com dèiem, bona nit a tothom i gràcies per acompanyar-nos en aquest moment. Anem ara a reproduir un escrit del Jordi Évole des del diari del dia 23 dels Corrents. L'Astral és un vaixell en un mar de desigualtats. Jordi Évole participa en la missió de salvament de Proactiva Open Arms. Porta a terme pel Mediterrani central en el vaixell Astral el motovaler de 30 metres d'eslora cedit per l'empresari italià Livio Lomonaco i que ell usava com a embarcació d'oci per la Costa del Sol. Dia 2 de juliol. A la mateixa hora que tota Europa estava pendent del partit de l'Eurocopa Alemanya-Itàlia, a les platges de Líbia, com Zuara i Sabrata, centenars de persones escolten inquietes les últimes indicacions del traficant que els ha cobrat el que no tenen per intentar arribar fins a Lampedusa amb una barca pneumàtica, pensada per qualsevol cosa, menys per arribar a Lampedusa. Abans d'embarcar-los, per si no haguessin sofert prou abans d'arribar fins a Líbia, els treuen l'equipatge perquè hi càpiga més gent a la barcassa, fins uns 150, a una mitjana de 500 euros per persona. Feu comptes del negoci. Ja amb el llindar de la crueltat totalment sobrepassat, el traficant també els demana que es desfacin de les sabates. Millor fer la travessia descalços, salparant sense res. I així esperen iniciar una nova vida, sense res. Això no és una pel·lícula de ficció. Ocorre al Mediterrani, un mar de desigualtats que fon dos continents, rebatejat per alguns com el Mare Mortum. Fa dos dies que l'Astral, el vaixell de Proactiva Open Arms, va atracar al port de Lampedusa després de tres jornades de travessia des de Badalona. Diumenge, l'Astral salpa cap a la costa líbia. S'hi pot acostar com a molt a 12 milles. A partir d'allà, corre el perill que suposats guardacostes libis en facin una de grossa. Dilluns, l'equip de l'Astral aprofita per aprovar les seves zodiacs i equips de salvament. El comunicat meteorològic clava la previsió. Dimarts, el Mediterrani no és un mar, és un estany. No hi ha ni una onada, ni una gota de vent. Dia ideal per l'operació sortida des de Líbia. El sol encara no ha sortit i a aquestes hores no tenim ni idea que aquest 5 de juliol es batrà el rècord de rescats al Mediterrani en un sol dia. A les 4 de la matinada tocades, veiem la primera barcassa pneumàtica carregada de persones. Podria dir emigrants, podria dir refugiats, però crec que és bo que parlem de persones. En menys de dues hores tenim al voltant nostre fins a tres barques pneumàtiques, més de 400 persones a la deriva. Per ràdio ens arriba l'avís que s'acaba d'albirar una barca de fusta. En aquestes barques acostumen a anar-hi el doble de persones que en una pneumàtica, fins a 400, la meitat a la coberta i l'altra meitat a la bodega. Una llança de l'Astral s'hi acosta. Se'ls ha parat el motor. Un mariner grec, ara en missió humanitària, puja a la barcassa i l'arrenca. La reacció de la tripulació és posar-se a cantar. Avui han vist fer-se de dia, que no és poca cosa, i piquen de mans d'alegria, acompanyats pels socorristes Iñaki, Joaquín i Òscar. Pell de gallina i no és pas pel fred. L'Astral no és un vaixell preparat per pujar les persones rescatades a la coberta, però aquest dimarts la llau és tan nombrosa que no hi ha més remei. Alguns encara porten la sorra de les platges líbies enganxades a la pell. Gela la sang quan et relaten les seves últimes hores. Quan s'embarquen els diuen que van cap a les llums que es veuen enmig de la nit. Ells pensen que això ja és Europa, però no. Són les llums de les plataformes de les petroleres líbies.
Altres els deixen al mig del mar amb el combustible just per cobrir les 20 milles a partir de les quals operen la majoria d'ONGs i vaixells de diferents exèrcits europeus. Qualsevol dels rescatats, quan els ensenyes un mapa del Mediterrani i els demanes que s'ubiquin, creuen que ja són a Itàlia, altres a Grècia. Et costa dir-los la veritat. Però quan els mostres que en realitat són a molt poques milles de Líbia i que no han fet ni una cinquena part del viatge, tantes vegades somiat, la seva cara reflecteix una barreja de desconcert, impotència, tristesa. I una pregunta sobrevola. Acabo d'arriscar la meva vida per això? Ara li passo el torn a la Maria Clara, que també farà una lectura. Dins de tot això hi ha unes persones que també estan al costat de totes aquestes persones que marxen refugiades. Metge, dijous, dia 21 de juliol. Metges sense fronteres rescata 209 supervivents, dels quals 50 eren nens. Eren al fons de la barca, mortes, enmig d'un toll de combustible, 21 dones molt joves i un home, els quals, conjuntament amb 209 persones més, 50 d'elles menors d'edat, intentaven travessar el Mediterrani des de les costes de Líbia fins a arribar a Europa. Quan el dimecres d'aquesta setmana els tripulants del vaixell Aquarius de Metges Sense Fronteres van pujar a la pastera per salvar els immigrants, van trobar els cossos sense vida de les joves esteses sobre un toll de combustible. No se sap si van morir per asfíxia o per cremades provocades pel combustible. Els altres ocupants de la pastera estaven en estat de xoc pel que havia succeït. Mitjançant un comunicat, Metges Sense Fronteres ha denunciat que la Unió Europea no pot seguir donant l'esquena a la gent que es juga la vida al mar per fugir de la violència, la pobresa extrema o les guerres. Segons Metges Sense Fronteres, la Unió Europea no pot ni ha de tornar-les a Líbia o als seus països d'origen i ha de reprendre immediatament les seves operacions de salvament i rescat. Només durant el dimecres d'aquesta setmana foren rescatades al mar 567 persones, que se sumen a les 3.200 rescatades el dimarts. També hi ha bons samaritans. El Punt Avui, el 22 de juliol, ens diu que hi ha 44 professionals sanitaris de l'Hospital Clínic de Barcelona i l'Hospital Sant Joan de Déu marxaran a partir de la primera setmana d'agost cap a Grècia per prestar ajuda sanitària als camps de refugiats. Es tracta d'una iniciativa d'aquests dos centres sanitaris i que compta amb la col·laboració del Departament de Salut i del Departament d'Afers Exteriors a través de la Direcció General de Cooperació al Desenvolupament. Els metges i infermeres voluntaris treballaran sota el paraigua de l'ONG francesa Women Angel Alliance i entorn d'entre 3 i 4 setmanes cada grup de professionals. Desenes de milers de refugiats estan encara atrapats a Grècia, on necessiten ajuda humanitària, sobretot assistència mèdica. Bé, farem un minut de silenci i després, com sempre, deixarem les espalmetes aquí davant.
Només dir-vos que això... Només dir-vos que això continua, nosaltres fem el que podem en aquest silenci, però seria interessant que ho haguéssim d'acabar perquè ja s'ha solucionat. Com que no s'ha solucionat, doncs continuarem un altre mes amb aquesta paciència de dir, doncs bueno, almenys nosaltres això no ho voldríem veure solucionat. Com que avui tinc la veu molt malament, jo prego que siguin altra gent, que aquí n'hi ha, que saben parlar molt bé i que diguin el seu sentiment, que seria el bo per poder compartir-ho aquí tots junts. Res més. Bé, doncs només recordar això, que a l'agost ho farem el dia 21, deixem les espelmetes al mig i gràcies per tornar-nos a acompanyar un dia més. No, la tinc jo. Posem música. Com posseu la música? Guarda aquella, ¿no?